fem ara és molt diferent de com s'ha fet durant el 99% del temps que els humans hem estat a la Terra. Durant tot aquest temps ens hem alimentat de l'energia que ens ve del sol, a través dels conreus, però també a través dels usos no alimentaris. I vam descobrir el foc, que és energia solar concentrada en els arbres, hem utilitzat llenya i en els últims anys hem après a fer aprofitar els corrents d'aigua i ara ja més modernament aprofitem moltes més coses, moltes més tecnologies ens permeten disposar de l'energia que d'alguna manera ens envia el sol. Però per tot aquest camí, durant el segle XVIII-XIX i bona part del XX, des de que es van descobrir els minerals fòssils, bàsicament el carbó, el petroli, el gas fòssil, tot això, hem anat abandonant les fonts tradicionals que es basaven en el sol, que eren inesgotables i lliures per tothom, i ens hem basat en aquestes fonts que no són renovables, perquè n'hi ha una quantitat limitada, i a més no tothom hi té accés, estan concentrades en determinats territoris i determinades regions, i això fa que se les pugui apropiar a algú i aquest algú d'això en fa una riquesa, la seva font de riquesa i poder que ell té sobre tota la societat. Llavors, la societat on convivim ara és que encara dominen les fonts fòssils, carbó, petroli, gas natural i més recentment l'urani, i que, esclar, són fonts d'energia que la majoria dels humans no tenim a la nostra disposició, però que ens encadenen a l'energia que generen aquestes fonts i que ens la subministren o per cable o per canonada o a través de les estacions de servei i ens encadenen això. Per tant, el repte que tenim davant nostre en el segle XXI és desencadenar-nos d'això. És a dir, fer la transició d'aquesta situació de dependència i no renovabilitat i poca eficiència a una situació on cadascú individual o col·lectivament podem aprofitar l'energia que tenim al nostre entorn per provir les necessitats que tenim. I aquesta és la gran transició energètica del segle XXI. Ha d'anar acompanyada de democràcia, evidentment, perquè són fonts democràtiques, i ha d'anar acompanyada doncs, de la implicació de la gent, bàsicament, de recuperar el poder que tenim sobre com decidim fer-nos l'energia. Really? Bàsicament, doncs, des dels que s'han apropiat les mines i els pous, els jaciments, bàsicament, i que aquestes són les grans multinacionals energètiques i que moltes vegades en complicitat amb les oligarquies dels països que tenen aquests jaciments, doncs dominen pràcticament el món. Si focalitzem el mapa una mica cap a Catalunya, com seria la radiografia energètica del país? Doncs Catalunya en aquests moments és absolutament depenent dels recursos fòssils i nuclears. Vol dir que el grau d'autoabastiment que tenim de l'energia que fem servir és inferior al 5%. Bàsicament és l'hidràulica i una mica de renovables de l'última generació. Aquest és el grau de dependència. Si això hi afegim la poca eficiència del sistema implementat fins ara, que genera electricitat a base de cremar qualsevol cosa i fer bullir aigua, que això té una eficiència inferior al 30%, doncs tenim problemes. Tenim problemes d'eficiència, tenim problemes de dependència, que s'han de resoldre el més aviat possible. Són empreses transnacionals, bàsicament. Són totes les petroleres, aquí a l'estat espanyol també n'hi ha una, i totes les que depenen d'aquests recursos per proveir les fonts finals, bé sigui la benzina que agafem per posar el cotxe i el gasoil que fem servir per cremar, per fer calefacció, o el gas que utilitzem per fer aigua calenta i cuinar. Són les empreses que detenten la propietat d'això, o bé del recurs inicial, o bé del sistema que ens permet disposar d'energia a casa. Really? Home, doncs la
l'exerceixen d'una manera molt visible, és a través del cable que t'arriba a casa d'electricitat o de la canonada que t'arriba a casa el gas, perquè tancant això et deixen que no pots proveir totes les necessitats que tens. Com ens en podem sortir? Doncs generant localment energia, més que generar, jo diria, és captar l'energia que tenim a l'entorn perquè ens proveeixi dels serveis que l'energia subministra. I si volem cuinar, podem cuinar amb el sol. O podem cuinar amb biogàs, generat a partir dels excrements. Per tant, és aquesta la dependència que hem de trencar. Deixar de dependre del cable, de la canonada, i començar a nosaltres prendre responsabilitat per generar l'energia a partir de les fonts que tenim en el lloc. Això ho podem fer a nivell individual, a nivell familiar o a nivell col·lectiu. Però no cal fer-ho a nivell individual. Ho podem fer a nivell col·lectiu a partir de plantes de propietat col·lectiva. Jo crec que s'han creat i han agafat tant poder perquè ens han convençut a la ciutadania que no ens preocupéssim d'aquests afers. El fet que la ciutadania renunciés a exercir aquest poder, ells se l'han apropiat. Així de simple. I quan tu deixes un espai per ocupar, algú l'ocupa. Recuperar el poder que tenim sobre la nostra vida i sobre la forma que volem viure i proveir-nos d'energia. Com ho fem? Doncs avui dia les tecnologies ja hi són. Representen haver de fer una inversió, però igual que fas una inversió per comprar un cotxe que no et dura pas tant com una instal·lació solar, doncs hem d'invertir individual o col·lectivament, o les dues coses a la vegada, en apropiar-nos d'aquestes tecnologies que ens permeten captar les fonts d'energia que tenim al nostre entorn. El sol, el vent, l'aigua, la vegetació. Aquí en el nostre país és molt senzill. En els orígens de l'electrificació, molts poblets tenien la seva pròpia instal·lació de generació, que l'havia fundat algun prohom del poble que tenia ganes d'innovar i veia que en aquell moment la innovació venia per proveir electricitat i instal·lava amb els diners seus doncs, un sistema de generació i l'oferien al poble. Llavors aquestes petites empreses amb el temps n'hi van haver unes quantes que van començar a créixer, i van començar a absorbir les de més. Llavors, el no haver-hi una regulació que impedís això va fer que sorgissin aquests grans oligopolis com tenia ara. Un exemple concret el tenim molt recent. El 97, quan l'Estat espanyol es va fer la llei del sector elèctric, que implementava aquí a casa nostra la Directiva Europea de Liberalització dels Mercats Elèctrics, doncs fins aquell moment hi havia 17 o 18 monopolis territorials d'energia elèctrica a l'Estat espanyol, a part de multitud d'empreses petites. Quants en queden després de la liberalització? En queden 4. Que són molt més grans que els que hi havia en aquell moment. O sigui, 17 han passat a 4. I això una llei que en principi pretenia que hi haguessin més actors en el sector energètic. Per tant, un dels objectius de la llei de liberalització no s'ha complert en absolut, perquè tenim molts menys actors dels que hi havia. Ha afavorit encara més la concentració que hi ha hagut fins a aquell moment. Home, jo crec que ha tingut algun aspecte positiu. Aspecte positiu en el sentit de que trenca els monopolis que hi havia, integrats verticalment, i permet que apareixin generadors i comercialitzadors, que són els dos sectors del ram elèctric que s'ha liberalitzat. Per tant, això en principi és positiu. El que passa que els antics monopolis, feta la llei, feta la trampa, van dir molt bé, ens trenquem amb empreses de generació, empreses de transport, distribució, però continuen sent formant part del mateix grup. O sigui, s'han separat jurídicament les activitats, però continuen formant part
que el mateix grup empresarial, per això en diem oligopolis. Perquè de fet han deixat de ser monopolis, que era una única empresa que feia les, totes les coses, ara són diferents empreses amb noms diferents però que pertanyen al mateix grup. Per exemple, Endesa Generació o Iberdrola Generació és propietat de les xarxes de distribució, amb un altre nom d'empresa, però és propietat de xarxes de distribució. Aquí entrem amb l'altre problema, que mentre aquestes xarxes no siguin de domini públic, i quan dic de domini públic no vull dir que hagin de ser estatals, de domini públic, fins que no siguin de domini públic, aquestes xarxes no estaran al servei de la ciutadania. Estan al servei de l'oligopoli, perquè és objecte de negoci d'ell, no al servei de la ciutadania. En part, tal com van regular el mercat, tal com es forma el preu majorista, no estava previst que hi entressin totes les tecnologies renovables. O sigui, està previst per les tecnologies fòssils que cremaven alguna cosa per bullir aigua, fer vapor i fer electricitat. Entens? Perquè si totes són aquest tram de tecnologies, quan tu fas el mercat, tu vas cobrint la potència demandada pel dia de demà i el preu que fixa és l'última que entra, que és la més cara. Llavors totes cobren, però com són tecnologies semblants, no passa res perquè de la més cara a la més barata no hi ha molta diferència. Però quan tu entres en el mercat, molta generació renovable, que entra a cost pràcticament zero, i alhora fa que disminueixi el preu del pool o el preu del mercat majorista, llavors aquí hi ha moltes diferències. Perquè, per exemple, tecnologies com la nuclear o com la hidràulica, que estan en les que s'ha recuperat totalment la inversió, cobren el preu de l'última que ha entrat, que és la més cara, amb la qual això és una font de beneficis brutals pels oligopolis. Crec que s'ha de diferenciar per tecnologies. Hi ha tecnologies semblants que poden competir entre elles i tecnologies disruptives, que en dic jo, perquè trenquen l'statu quo i que han de tenir un marc de joc diferent, perquè primer de tot s'han de desenvolupar. I les tecnologies que avui dia fem servir renovables tenen el preu que tenen tan baix avui perquè s'han fet polítiques d'incentivació industrial en el passat. Sense aquestes polítiques d'incentivació industrial mai haguéssim tingut que la fotovoltaica avui generaria quilowatts hora a un preu per sota del quilowatt hora de la xarxa. Fa 5-10 anys era extraordinàriament més car el quilowatt fotovoltaic, el quilowatt hora fotovoltaic. Avui tenim el quilowatt hora fotovoltaic al preu que és perquè s'han fet aquestes polítiques d'incentivació industrial que han permès mobilitzar molts diners privats. Molts usuaris fan servir aquestes tecnologies perquè es van creure els mercats, es van creure els incentius que es donaven, és a dir, un preu assegurat durant 20 anys, que permetia recuperar la inversió amb un temps prudencial. Llavors, totes aquestes inversions van fer desenvolupar la tecnologia, les empreses han innovat molt i han fet que avui dia el tinguem al preu molt barat. Generar energia, si ho fas amb combustibles fòssils, seguirà el preu del mercat dels combustibles fòssils. I com que els combustibles fòssils estan limitats en aquest planeta, a mesura i com més ràpid els anem cremant, més anirà augmentant el preu perquè n'hi ha menys i són de més difícil accés. Per tant, els preus seran... Una altra cosa és que en molts d'aquests països, aleshores, es subvencionen els usuaris finals perquè ho facin servir, amb el qual s'han de destinar molts recursos del propi país econòmics a fer que el preu de venda minorista de l'electricitat sigui molt baix. Però, esclar, això és insostenible a llarg termini. Ja si la generació augmenta i el cost de generació anirà sent cada vegada més alt, hauran d'augmentar aquestes subvencions en els usuaris finals. Per tant, és una situació que temporalment es pot mantenir, però no a llarg termini ni molt menys. Perquè vagin aquestes companyies a fer negoci, necessiten preus d'electricitat baratos. Si els preus d'electricitat no són baratos, llavors és el govern qui ho subvenciona. Però és el mateix. Dels beneficis que pugui treure el govern i dels impostos, bona part es destina a subvencionar bé els usuaris finals domèstics o industrials o aquestes indústries extractives.
Però clar, això són subsidis, subvencions d'estat. Vol dir que l'estat ha de, abans d'haver recaptat aquests diners de la població, de qui sigui. Perquè si no, en els pressupostos de l'estat no surten els calés del no-res. Per tant, és tot un cambalatge basat en subvencions que al final doncs acaben deixant de funcionar perquè és que no es poden mantenir en el temps. Bueno, això és normal. A mesura que van augmentant els preus del subministre d'energia, bé sigui el gas, bé sigui l'electricitat, bé sigui la gasolina i el gasoil, clar, hi ha gent que treballant normalment doncs es podia cobrir aquestes despeses, però a l'augmentar el preu i disminuir els ingressos es planteja un problema. Es planteja un problema que potser han de deixar de dedicar diners a la calefacció de l'hivern, perquè si no, no mengen. Llavors, esclar, aquí es tradueix en un problema d'empobriment real de la població, que és el que s'ha definit com pobresa energètica, que és quan la gent no té capacitat de cobrir les necessitats d'energia perquè és tan cara que no pot pagar-ho. Actualment aquest problema ja es viu a les nostres poblacions i a les nostres comarques. Fins i tot la Creu Roja havia dit fa poc, en un debat que vaig estar, en que una de les tasques més importants que tenien a l'hivern és subministrar mantes a gent que no es podia permetre el luxe, no es podia permetre el luxe de posar la calefacció, perquè no podia pagar la factura que li venia. És escandalós que no es reguli això, que se'ls deixi fer el màxim de beneficis i que, en canvi, quan se'ls obliga a pagar el bo social, que s'anomena, que és la gent que té dificultats per tenir, bueno, que se li dona una tarifa per sota dels preus de cost, diguem-ne, que remuguin a l'hora que se'ls faci pagar. Això és el mínim que podrien fer, destinar beneficis a això, a temes socials, però això s'ha de regular políticament. Si no es regula políticament, hi ha voluntat política de manar sobre aquestes companyies, doncs no passa res, perquè el que passa és que acaben aquestes companyies manant sobre el govern. Això és l'altre escàndol, que per què polítics que han tingut responsabilitats en govern i en ministre, en ministeris del RAM, doncs acaben cobrant un sou suculent en els consells d'administració, en els consells assessors d'aquests oligopolis. No serà perquè els seus coneixements tècnics són enormes, serà per altres favors que es deuen haver fet quan estaven amb responsabilitats polítiques, perquè si no, no té cap mena de sentit. Jo dic una primera alternativa que tenim tots a l'abast, en el moment que s'ha liberalitzat el mercat de la comercialització de l'energia, és canviar de comercialitzador. És a dir, perquè part dels teus diners, que no tots, vagin a afavorir empreses que tu hi creus i no vagin a afavorir els negocis dels oligopolis. Això és una primera acció que qualsevol pot emprendre, que s'informa de quines comercialitzadores hi ha. Hi ha comercialitzadores d'electricitat verda avui dia, fins i tot cooperatives, com Som Energia, que permeten ja avui abandonar la comercialitzadora de l'oligopoli i a un preu semblant. Per tant, això és una primera cosa que podem fer tots sense cap problema. Només comporta menys de 15 minuts d'estar a l'ordenador i canviar-te. Un segon pas és dir no, jo a part de que em vingui a l'estat per cables, vull aprofitar el sol que acabo a la teulada de casa meva. És una qüestió doncs, de fer guardiola un temps i igual que un dia et compres una bicicleta, un cotxe o fas un viatge no sé on, doncs dedicar-ho a dir em construeixo, em faig construir una instal·lació a casa meva, individual, a la meva família o col·lectiva, tot el bloc, per cobrir tot o part de les necessitats d'electricitat o d'aigua calenta amb plaques solars tèrmiques. Això és una segona acció. I la tercera, ja més emblemàtica, és dir fer-ho col·lectivament. Participar en projectes d'inversió col·lectius
de forma que la propietat dels mitjans de generació quedin públics de la ciutadania. Això serien els tres graons, diguem-ne, que pots fer. Really? No, perquè les propietats de les xarxes continuen sent dels oligopolis. En el moment que aquestes xarxes siguin públiques serà diferent. Perquè en el que tu pagues de l'electricitat, una part pagues l'energia i l'altra part pagues l'ús de les xarxes. Per això et dic, és una solució parcial, però de començar-te a desenganxar. Si et vols desenganxar del tot, és talles la xarxa i et pots fer una instal·lació autònoma a casa teva. Ho pots fer, tècnicament no hi ha cap problema per fer-ho. Costa una mica més de calés, però ho pots fer. Igual que les cases de pagès, que els costava molts diners portar la xarxa allà, ho havien fet en el passat i ho continuen fent. Per tant, tenir una instal·lació que no depengui de les xarxes, ho pots fer. Però ja que hi ha les xarxes, jo crec que el més escaient és reivindicar que ens reapropiem de les xarxes col·lectivament. Perquè és una infraestructura existent. El que han de fer és treure-la de les mans dels oligopolis. És això el que hem de fer. Jo crec que es pot anar donant en paral·lel. Hi haurà gent que farà l'opció de desconnectar-se, hi haurà gent que batallarà per apropiar-se col·lectivament de la xarxa. Ja tenim exemples a Europa de coses d'aquestes. A Berlín ara mateix, en aquests moments, hi ha una batalla molt forta de ciutadania per reapropiar-se de la xarxa elèctrica de Berlín. A veure si ho poden fer allà, perquè no ho podem fer aquí. Evidentment, això és plantar cara i plantar batalla als oligopolis. Però és que, esclar, si volem dissenyar un sistema al servei de la ciutadania, un moment o altre us haurem de plantar cara. El que no podem és sempre anar amb el cap baix i deixar que ens vagin trepitjant. Ens haurem de plantar cara i dir, escolti, perdoni, aquesta xarxa que vostè s'ha apropiat és propietat nostra, perquè l'hem pagada nosaltres, amb els nostres diners. Per tant, faci el favor, ja l'ha amortitzada, ja ha fet el negoci que havia de fer, per tant, cedeix-li a la ciutadania. Really? Home, sí, és el que Espanya ha copiat malament i no ho ha sabut gestionar, perquè és una llei complexa, perquè el que pretén són lleis que pretenen mobilitzar recursos privats per desenvolupar noves tecnologies. Com es fa això? Doncs creant un marc en el temps que et digui, si tu inverteixes en això per generar energia, doncs tens garantit una recuperació de la inversió en un temps raonable, un petit benefici, i això es mantindrà durant X anys. Però, esclar, amb un marc estable d'aquest tipus, és molt fàcil convèncer la ciutadania que tindrà una mica més de marge que no passi a deixar els calés al banc. Però això, cada tecnologia té les seves corbes d'aprenentatge diferents. Per tant, ho has de saber gestionar molt bé, perquè a mesura que es va invertint en una tecnologia, els costos van baixant. Per tant, has d'adequar les primes que cobraràs amb els costos que van disminuint. O sigui, has d'anar fent. Si el cost va baixant, no fer que la prima sigui superior al cost de recuperació de la inversió. I això és el que jo crec que en l'estat espanyol han sigut capaços de fer de totes totes. És a dir, van copiar la llei alemana, però la van copiar fotent bandassos amunt, bandassos avall, en funció de com evolucionava, ara canvio jo, ara canvio jo, fins que ha arribat a una situació acompanyada per tota la crisi econòmica i de finançament i tot plegat, que pretenen, doncs, carregar amb el mort dels extracostos del sistema elèctric a les renovables. Quan? Sí, és cert que les renovables han tingut un cost, això no ho nega ningú, però el que s'ha de comparar és que aquest extracost de les renovables ve més que compensat pels beneficis que han aportat les renovables. Deixar d'importar petroli, deixar de pagar drets d'emissió, economia local, tecnologia pròpia. Si valores tot això i ho compares amb les primes que s'han pagat a les renovables, t'emportes una sorpresa, perquè són del mateix ordre de magnitud o potser superior al benefici. Per tant, assumir que les renovables són només un cost és una mentida. No és només un cost perquè dona uns beneficis. Per tant, la batalla aquí s'ha plantejat obertament perquè
la ciutadania només una mínima part ha invertit en renovables, a diferència d'Alemanya, que hi ha centenars de milers de persones que han invertit en renovables, i que és impensable que es faci una política com la que es fa aquí ara actualment de retallada de les renovables, perquè hi hauria una sublevació. Tens aquí, com que són pocs encara, doncs poden intentar vassallar, però és aquí on s'ha manifestat el primer xoc de trens, d'aquestes dues formes de contemplar els sistemes energètics, el que són el servei de la ciutadania i els que són el servei dels oligopolis. S'ha de tenir en compte que quan comencem a generar electricitat nosaltres, els oligopolis és un kilowatt-hora menys que deixen de vendre. Tancat un que generem nosaltres és un que venen de menys ells. Per tant, entrem en una guerra econòmica. I llavors, si aquí no hi ha cobertura de l'Estat que defensa els interessos de la població contra els interessos dels oligopolis, passa el que passa a casa nostra, que acaben guanyant o pretenen guanyar els oligopolis. I aquí o som capaços d'implicar-hi a bona part de la població en aquesta aventura energètica, o acabaran trepitjant-nos. Bueno, les energies renovables són les que tenim en el nostre entorn i que les tindrem sempre, que per més que en fem ús, les continuarem tenint. Es basen en una que ve de fora la Terra, que és el Sol. I el Sol activa el cicle hidrològic, els moviments de masses d'aigua i els moviments de masses d'aire, que són les que captem amb l'eòlica i amb la hidràulica. I a més tenim la biomassa, que creix també amb la llum del Sol, els nutrients de la Terra i el CO2 que nosaltres veiem quan respirem. Per tant, aquests són les fonts naturals que tenim acompanyada de la calor de la Terra, del subsol de la Terra. Per tant, aprofitant tot aquest ventall de fonts, hem de poder sobreviure com la humanitat ha sobreviscut durant milers d'anys. I a més avui tenim tecnologies que permeten fer-ho a un preu raonable. Per tant, l'opció és clara. A veure, jo no nego el dret que hi hagin empreses, petites, mitjanes, grans, multinacionals, que facin l'opció de generar energia amb les fonts renovables. El problema no és aquest. El problema és que per captar aquestes fonts has d'anar a determinats territoris. Què passa amb la gent que viu en aquests territoris? Són els primers beneficiaris o són els primers espoliats? Aquest és el problema. Jo no em nego que una multinacional vingui a aprofitar el sol aquí a Barcelona si vol, però partim els beneficis, no? El que tinguis, els raonables, però que també la població se'n beneficiï. És molt diferent això a que sigui una gran empresa que treu tot el benefici de tot, perquè llavors estàs expropiant un bé comú al qual la gent hi té accés. Tu ja estàs negant. Això també jo crec que s'ha fet molta demagògia. Perquè en posicions com aquesta, el que s'ha afavorit és que acabin apropiant-se de les instal·lacions que havien promogut petits promotors les grans multinacionals. Per una raó molt simple, aquí entre l'administració que ha posat moltes traves i alguns grups d'aquests miopes que s'hi han oposat, han fet que els promotors, que eren petites empreses del país, no poguessin mantenir en el temps el projecte i s'hagin vist forçats a vendre-s'ho. O sigui, aquesta gent també hem de ser conscients del paper que han jugat, concretament a casa nostra. Perquè qui va començar a invertir en renovables a l'Estat espanyol no van ser les grans multinacionals energètiques, no van ser aquestes, perdona. Van ser petites empreses amb iniciativa local. Tens? Però esclar, hi ha hagut projectes d'aquests que han tardat 10 anys en materialitzar-se. Quina petita empresa pot mantenir un projecte durant 10 anys fins que no es materialitza? Clar, acaben així. I, per tant, s'han vist obligades a vendre-s'ho a EDP, a Iberdrola... Clar, però això és miopia política de la gent que viu en aquests territoris i que s'otorga el dret a liderar projectes d'oposició a tot això, perquè potser hagués estat més intel·ligent pactar amb aquests petits promotors que hi havia en aquell moment
i dir, escolti, molt bé, vostè s'emporti el benefici que li correspon, però també ens en beneficiem nosaltres. Això és el que han fet alguns països d'Europa, ho obliguen per llei, que promocions d'aquestes tinguin un percentatge del capital obert a la participació ciutadana dels que viuen en el lloc. És més fàcil compartir que no pas permetre que uns s'ho apropiïn a seques. Jo sóc molt crític amb tots aquests moviments d'oposició perquè no han enfocat políticament el problema bé. El problema enfoc polític. I ara de qui és propietat tot això? Doncs d'Iberdrolos, de l'Electricitat de Portugal, d'Enel i companyia. Però això no era així originalment. Eren promotors locals. Era molt més fàcil negociar amb aquests que no pas negociar amb aquests que ho han, perquè aquests se'ls hi entrefot. En canvi, els promotors locals podien haver estat més influenciables si hagués acompanyat la llei, que tot sigui dit. Si fas una llei que dones barra lliure, al final t'acaben deixant les embrunes. Però això és també perquè la gent ho permet, És allò que et deia, si tu no ocupes un espai, te l'ocuparan. O sigui, per què no s'organitzava la gent de tots aquests pobles fent cooperatives eòliques, per exemple, com va passar a Dinamarca i passa a Alemanya? I dir, escolti, volen aprofitar-ho? Doncs molt bé, sentem-nos i parlem-ne. Entens? També és que és manca de capacitat política d'innovació, que moltes vegades és més fàcil actuar sempre de revulsiu, de dir, rebutjo això perquè ve de fora o no sé què. Cony, dóna-li la volta i aprofito un... Escolta, això no ho fan pas amb el vi, no? Jo havia estat en debats amb gent d'aquesta que em deia, no, perquè voleu posar dos aerogeneradors de 750 en un poble si fareu més electricitat que la que necessita el poble. Doncs hi vaig dir, cony, perquè no feu el mateix amb el vi? Feu només el vi que necessiteu vosaltres i no l'exporteu. Clar. Home, siguem coherents, no? Si ho fem amb una cosa, per què no ho fem amb l'altra? Ah, no, amb el vi no el toquem, ho fem amb l'altra. Doncs home, tio, que té més impacte l'agricultura industrial que heu fet amb el vi allà al Priorat, aterrassant amb bullosses les muntanyes, que no pas els molins, No fiquem conya, Bueno, són les línies de molt alta tensió. Les línies de molt alta tensió s'han utilitzat, bàsicament, per interconnectar xarxes, perquè transportant a gran distància l'electricitat amb molt alta tensió tens més pèrdues, purament per això. Llavors, el que passa que a Europa, quan es van anar interconnectant les xarxes que hi havia locals, en principi només s'interconnectaven per seguretat. És a dir, si una xarxa local fallava, sabia que la del costat podia alimentar-la. Això, a mesura que es van anar configurant els mercats nacionals de cada país, doncs va deixant de ser així perquè es van anar unificant les xarxes. I avui dia està bastant unificat. I això està passant ara a nivell europeu, també. A nivell europeu, cada país tenia la seva xarxa i tenien alguna connexió puntual per seguretat. En el moment que nosaltres interconnectem totes les xarxes d'Europa a corrent alterna 50 cicles, el que estem fent és posant en una situació d'elevada vulnerabilitat al conjunt. Perquè quan es produeix una petita interferència en un punt de la xarxa, es reprodueix a tota la xarxa i peta pel lloc més feble, que pot estar a milers de quilòmetres. Això ja ha passat. Una forma d'evitar això és que les interconnexions entre xarxes siguin en corrent continu. La corrent contínua, el que necessites transformar l'alterna en contínua, transportar en contínu i la contínua en alterna, actua de tallafoc. I en principi, si les interconnexions només són per seguretat, no passaria res. El problema és que les grans empreses elèctriques van a optimitzar, que s'han generat a Europa, van a optimitzar el seu negoci. I per optimitzar el seu negoci necessiten comprar i vendre electricitat en temps real i en grans quantitats. I això només és possible
si hi ha xarxes d'alta tensió. Tens una cosa que podria servir en els països, s'apropia per les grans oligopolis elèctrics per optimitzar el seu benefici. No per donar millor servei a la població, sinó per optimitzar el seu benefici. Pel fet que les xarxes, moltes d'aquestes, no són públiques, són privades. Llavors, clar, o es posa una mica de seny amb tot això, que les xarxes amb un sistema 100% renovable a tota Europa hauran de ser d'interconnexió. Perquè hi haurà moments que sistemes els hi sobrarà electricitat i altres no. Per tant, és una forma de, com fa molt sol aquí, ens sobrarà electricitat per un tubo, que potser necessitaran a Noruega, que plourà molt. Llavors això ho pots fer amb xarxes d'alta tensió. Però això són un enfoc que no és ben bé el que s'està fent ara amb els oligopolis. En les renovables, fixa't que tu pots tenir dos enfocs. L'enfoc de fer-ho al servei de la població o l'enfoc per apropiar-s'ho a determinats lobbies de poder. Aquesta és la gran diferència entre les renovables i la nuclear. Que la nuclear només té una manera. La nuclear mai serà d'apropiació ciutadana. Sempre seran lobbies de poder que se l'apropiaran. Llavors, amb les tecnologies renovables es poden donar les dues situacions, de que ho fem al servei de la gent o que siguin grups de poder que s'ho apropiïn i ens imposin el seu poder. Es pot donar tranquil·lament. Això dependrà de què? Doncs dependrà de la capacitat de la societat que tingui de resistir aquests abusos de poder. Si creem un camp de joc equilibrat, on els poders estan equilibrats, la ciutadania jugarà un paper. Si renunciem a aquest paper, ens imposaran els altres el seu domini. Això sempre ha passat igual amb les qüestions de domini. En el planeta sempre ha passat igual. Si tu renuncies a exercir el teu domini, algú te l'ocupa. I això també passa en el mercat energètic. Ah, sí, que l'estat espanyol té un nivell d'interconnexió inferior al que seria recomanable. Però si ho mirem a nivell de Catalunya, amb els països veïns, l'Aragó, País Valencià, França, Andorra, Catalunya ja el té el nivell d'interconnexió que recomana la Unió Europea. Llavors, clar, depèn de la mesura amb què ho mesuris. Llavors, clar, si l'estat espanyol necessitava interconnectar-se més amb França, per què ho fan passar per Catalunya? Aquesta és la primera pregunta. Perquè també es podria haver fet per el mar, per Cantàbria, un cable submarí, si no es volia massacrar els ecosistemes del Pirineu. I clar, aquí si volem connectar-nos a França és travessar el Pirineu. Si vols per on el travessis, doncs fas un bon xapastre. Per tant, jo crec que hi ha solucions més imaginatives. Jo fins i tot vaig fer un article temps enrere que es deia l'amat pel mar. Fer-la des de Vandellós, un cable cap a França. Així s'evites tot el problema d'impacte ambiental en el territori, si realment és necessari, entens? Home, doncs una línia d'alta tensió requereix ocupar espai. Per tant, has de fer desaparèixer la vegetació, has de fer desaparèixer tot el... Clar, són passadissos com una carretera. Quan fas una carretera, expulsa el que hi ha al costat. Per tant, una línia d'alta tensió també fa el mateix. A part de l'impacte purament visual. Perquè l'impacte visual és una qüestió purament cultural. Ningú discuteix les línies de mitja tensió que es van fer fa 50 anys, ja tothom està integrada en el paisatge. El problema és la proliferació de moltes línies d'aquestes, entens? S'hauria d'optimitzar i fer el mínim perquè potser moltes línies d'alta tensió són innecessàries, no són necessàries si comencem a generar molt localment. Entens? Això és que totes les coses les has de contrapesar i veure quina és la solució òptima donada les circumstàncies que hi ha en cada moment. Perquè les nuclears van ser fruit d'una visió del món als anys 50 que es pensaven que s'ho menjarien tot amb tecnologia.
I podem permetre el luxe de fer-ho tot sense importar-nos el cost ni sense importar-nos les conseqüències fruit d'aquesta visió del món. Es van fer sense saber què es faria amb els residus, i ja se sabia quan es van fer que els residus durien milers d'anys, però es va confiar que ja s'hi trobaria solució. Es va confiar en que es podria dominar la tecnologia sense que hi haguessin accidents greus, i l'experiència ens demostra que hi poden haver accidents greus. Per tant, jo crec que és una tecnologia que no té cap mena de futur, és fruit de delinis del passat, que com més aviat ens la traiem de sobre millor, perquè minimitzarem el risc que hi hagi accidents greus, i aquesta tecnologia, com més vella es va fent en les instal·lacions existents, més augmenta la probabilitat que hi hagi accidents greus. És clar, un accident greu de nuclear a Catalunya ja podríem dir apagar i vam-nos. Jo crec que hi ha de tot. Hi ha algunes poques empreses elèctriques que han vist una oportunitat i que l'estan exercint, però també hi ha moltes petites empreses i cooperatives que són actores en aquest camp. Hi ha les dues coses. Depèn dels països, de la cultura de cada país. A Alemanya, doncs, hi ha molta part de la població implicada, aquí a Espanya molta menys. Depèn una mica també de la tradició democràtica dels països, que facis lleis que permeten que aquestes coses siguin fàcils de fer o siguin difícils. Si ho poses difícil, com ho posen a l'estat espanyol, doncs evidentment molt poca gent s'hi fica. És una complicació. Really? Bàsicament, és aquella visió del món de que els humans dominem la natura. Vull dir, tradicionalment, les cultures de tot el món es havien basat en una cooperació amb la natura, no amb el domini, sobre la natura. I és des de fa uns pocs anys, uns segles, que s'ha imposat aquesta visió de que els humans hem de dominar la natura, i això ens dona dret a fer qualsevol cosa sense importar-nos les conseqüències. Això, després d'alguns segles de desenvolupament d'aquesta visió, ens comencem a adonar que això no funciona. Tant el repte és si serem capaços de reconnectar amb la visió que havien tingut els humans durant molts anys i que els va permetre sobreviure, tenint en compte que ara som molts més. A veure, hi ha zones del planeta que tenen un potencial energètic brutal. Però una petita superfície del Sàhara podria generar tota l'energia que es consumeix a Europa. Això és així. Una altra cosa és que s'hagi de fer d'aquesta manera. Perquè si una cosa tenen les renovables, és que són energies molt democràticament repartides. Al nord potser tindran més pluges, al sud tindran més sol, però combinant-les totes juntes i compartint-ho, jo crec que ens en podem sortir. Però es basa en no pretendre dominar i compartir. Es basa en aquests dos principis. Els recursos que tenim ens sobren, doncs compartim-los. Igual que hem fet amb el vi o amb l'agricultura o amb qualsevol cosa, però fer-ho dins d'uns paràmetres que no posin en perill que puguis continuar fent en el temps. Des de poc es tracta de fotre hivernacles a tot el planeta per produir agrícolament en sistemes intensius. Això ja es veu que no funciona. Per tant, hem de saber què és el que tenim, què és el que volem i com combinem les dues coses. Really? Doncs mira, d'una manera molt senzilla, que quan tu tens excedent localment, ho pots acumular-ho. Pots acumular-ho de molts sistemes. Des de centrals de bombeig hidràulic, que bombegen aigua de baix cap a dalt, i tens aigua a dalt per turbinar l'endemà, o pots enviar-ho a llargues distàncies als embassaments de Suïssa, on tenen un potencial d'emmagatzemament brutal, i en els moments que no tinguis tan sol o no faci tan vent, amb la hidràulica d'aquests embassaments, cobrir part de les necessitats que no tens cobertes. O sigui, serà una combinació de coses. Mira, Alemanya en aquests moments estan fent una cosa força imaginativa. Com que tenen molta potència renovable, en moments del dia se sobra electricitat. Què fer d'aquesta electricitat? Doncs fan hidrogen a partir d'hidrolitzar l'aigua
i fan reaccionar l'hidrogen amb el CO2 químicament i tens metà de síntesi. I el metà l'enxufes a les xarxes de gas. Amb la qual tens una capacitat d'emmagatzement brutal. Per tant, no has d'invertir en nou emmagatzement, molt d'ell ja el tens. Ara es tracta d'imaginar com pots fer-ho. Jo crec que serà una combinació. Hi haurà casos que serà així, per exemple, en cases unifamiliars, però en ciutats com Barcelona s'haurà de fer col·lectivament. No ho pots fer a nivell individual. Per tant, les unitats seran col·lectives, a nivell de barri o de mansana, o de... Això cadascú ho ha de decidir com ho vol fer, quina és la millor forma de fer-ho. Però sí que es farà així, és que no tens altra solució, perquè no podem pretendre que el que tenim ara s'allargui in eterno. És impossible. Per tant, no hi posem imaginació i anem canviant i busquem formes imaginatives o ens ho passarem molt malament. No, en el nostre país en absolut. Vivim en un feudalisme elèctric, jo diria. Un electrofeudalisme. Perquè hi ha els senyors del gas o els senyors feudals de l'electricitat, del feudo elèctric o del feudo gasista, que ens imposen les seves decisions i ens fan dependents. Com que d'aquí 50 anys ja no hi seré, el que pretenc, el que m'agradaria és veure que aquest canvi es va produint acceleradament, la velocitat que cal. Perquè si ens entretenim molt, perdrem el carro i no hi serem a temps. I llavors probablement el planeta ens expulsarà.